El Club Esportiu Mataró té els seus orígens en l'Iluro Esport Club, fundat el 1914, que el 1939 es convertiria en el Club Deportiu Mataró, el qual va aconseguir la temporada 1947-48 assolir el títol de campió de Catalunya. Fins a la dècada dels 90 no coneixeríem el club amb el seu nom actual, Club Esportiu Mataró. El Club Esportiu Mataró va formar en els seus inicis a dos grans jugadors, com són en Cesc Fàbregas, actual jugador de l'Arsenal, i l'Albert Jorquera, exjugador del Barça i jugador del Girona Futbol Club en l'actualitat. Pel que fa al primer equip, es troba en tercera divisió d'Espanya, amb fites tan importants com una Copa Federació i un subcampionat de Copa Catalunya. Dins del futbol base, en la classificació general, trobem tant l'Alaví com l'Infantil en primera posició, el Cadet Primera Divisió en tercer lloc, el Cadet Preferent quart amb 26 punts, el Juvenil Primera Divisió 6è i finalment el Juvenil Preferent 7è amb 17 punts.